Darrere s'ha tostat que ha llançat aquesta correguda, més ràpid a l'exterior, s'excís on li llublai. Quan comença el primer vol, s'ha col·locat davant el 6 Only You Blind, darrere ell avança el 7 Ursus, a la corda ja és 2 Tirso Royal. A mitjan del primer vol, cap i corda pel 6 Only You Blind, segona posició, avançant per l'exterior, es col·loca el 14 Saura, seguit de dins dels 2 Tirso Royal, darrere ells, el 7 Ursus. Davant les tribunes, domina el 6 Only You Royal, seguit els 2 Tirso de dins, a l'exterior el 14 Saura, més enrere hi ha el 7 Ursus, que va seguit per de dins de su Nepal. A mitjan del revolt sud, domina en solitari el 6 Only You Royal, seguit els 2 Tirso Royal, la tercera posició ha quedat el 14 Saura, que va seguit de su Nepal per de dins i de fora del 7 Ursus. Més enrere, s'onze Majestic. Quan s'han fet 1.000 metres d'aquesta correguda, domina el 6 Only You Royal, seguit dels 2 Tirso Royal, en tercera posició es col·loca el 5 Tibet, seguit per de dins, dels 13 Saura, a l'exterior d'aquest hi ha 7 Ursus, més enrere, Su Nepal, que va acompanyat dels 3 Oriana Ales. Sortint de revolt sud, ve de ser distanciat el 6 Only You Royal, d'aquesta forma queda en primera posició els 2 Tirso Royal a la corda, seguit a l'exterior del 5 Tibet, més enrere, ja per la corda el 13 Saura, seguit del 7 Ursus, cinquena posició és per su Nepal, que no s'ha costat en els 3 Oriana Ales. A tot de campana, es cap trota un minut, de 9 segons i 8 dècimes, dominant els 2 Tirso Royal, al seu costat el 5 Tibet, tercera posició és per el 13, per 14 Saura, que va per de dins, a l'exterior el 7 Ursus, més enrere el 3 Orient Nalès, su Nepal, més a l'exterior s'ha obert el 9 Tintin de Sort. A mitja recta, a davant els 2 Tirso Royal, al seu costat el 5 Tibet, a l'exterior d'aquests s'ha obert els 7 Ursus, seguits a l'exterior dels 9 Tintin de Sort. Quan comença el darrer vol s'ha col·locat a davant els 7 Ursus, segona posició la lluita els 3 Orient Nalès, a l'exterior d'aquest ha quedat el 9 Tintin de Sort, més enrere també ve avançant els 12 Soraya Misho, enfilant-se darrere recta, davant els 7 Ursus, darrere ell s'ha obert els 3 Orient Nalès, que li pren l'avantatge, més enrere, lluiten el 9 Tintin de Sort, i el 12 Soraya Misho, entrant a dret 50 metres, l'avantatge és per 3 Orient Nalès, que s'imposa la segona posició, 3-9 Tintin de Sort i 7 Ursus, tercer 12 Soraya Misho.